un somni. Realment venia aquí amb molta il·lusió, moltes ganes de poder tornar a Catalunya i jugar davant de tanta gent que ens coneix, sobretot a la família, que com que vic fora els veig més i menys, i llavors pues, amb molta il·lusió. Sí, la veritat que sí. Hem començat una miqueta malament, però és normal, al final no ens coneixíem, hem fet només un entrenament, però mica en mica, en base a sobretot una molt bona defensa que hem fet, hem crescut com a equip i la veritat que molt, molt content.